Quina és la importància del pantà del Foix per a l'ecosistema local? El pantà del Foix és un espai d'alta importància com a espai humit, és a dir, espais humits en el nostre territori, en el Penedès, no en tenim gaires, i els que tenim realment són espais força degradats. Que tot el que són els passos de rieres, el mateix riu Foix, evidentment els tenim, però són espais degradats que en els últims anys, a més amb la sequera, han patit molt i cal treballar per conservar aquests espais humits que tenim en el nostre territori, que en són pocs. I destacar que un dels punts importants també, o un paper clau que té el pantà del Foix, és que és punt d'avituallament del que són les aus migratòries, i evidentment les no migratòries també, evidentment les d'aquí, i per la nostra fauna i la nostra biodiversitat. Quins són els principals reptes que s'han de superar per recuperar el pantà? El pantà té, molts conflictes, no? Té conflictes de diversos orígens, no? Té un tema que, com hem comentat abans, del tema que és un espai degradat, és a dir, a nivell de biodiversitat, bàsicament d'espècies, no? És a dir, pràcticament s'ha quedat en una monoespècie que és la canya americana, l'Arum dodònax. Per tant, aquí hi ha un tema de biodiversitat important a salvar. Després també té un tema de qualitat de l'aigua, després té un tema també de colmatació de sediments i, per tant, té un problema també de moviment de la làmina d'aigua. Per tant, té conflictes aigües amunt i aigües avall. Per part nostra, nosaltres ens hem focalitzat, en treballar un dels aspectes en els quals, com a mínim, teníem consens en la solució, que és en la millora de la biodiversitat, sobretot a nivell d'espècies, d'aquí de lo que és l'entrada, de la cua del pantà del Foix, que en diem que és l'entrada d'aigües amunt cap al pantà. I el que hem fet és una actuació de millora, ja sigui de biodiversitat, el que hem fet és treure la vegetació aquesta al·lòctona, treure molta canya per estimular el creixement de la vegetació autòctona i alhora generar uns punts d'aigua, hem fet unes basses i un canal de bioremediació per, primer, millorar aquesta qualitat de l'aigua i generar aquests nous punts d'aigua per la fauna tant autòctona com la de pas migratòria que ens ve per aquí. Quins són els objectius a llarg termini per a aquest projecte de recuperació ambiental? Doncs els objectius, no sé si diria a llarg termini, sinó a mig, com a mínim ens hem de comprometre, ja que hem fet l'actuació que hem fet, que és una actuació important per tothom, tant pel municipi com pel parc, com per nosaltres com a Consell Comarcal, el que hem de fer és vetllar per la conservació de l'actuació en si. És a dir, és un espai que, evidentment, tendirà al que havia estat. Per tant, hem de vetllar perquè la canya la puguem, contenir i que les actuacions que hem fet, evidentment, continuïn al llarg del temps i veure la seva evolució. Llavors, fruit de l'actuació, ha sorgit l'oportunitat de que treballem per una proposta més a nivell com ambiental, d'educació ambiental, lligada inclús a una proposta que podria ser més lligada al turisme ornitològic. La solució que s'està plantejant en aquest espai és una solució basada en la natura, que això és molt interessant que puguem estar-ho explicant a la població local i la no local, és a dir, què són les solucions basades en la natura, com ho treballem, el motiu pel qual s'ha actuat d'aquesta manera i que això ho puguem traslladar a la població perquè no estiguem tan d'esquenes o, per exemple, siguem nosaltres mateixos els que tornem a fer malbé l'espai. És a dir, que l'entenguem i que ho respectem. Per tant, hem de treballar per aquesta proposta que, en el marc de l'Equadapt, ara ens marquem aquest repte a futur i aquesta sí que podria ser més a llarg termini. Amb el cofinançament de la Unió Europea.